ambiente físico. No, no, no. ¿No? ¿Mira tres? ¿Qué se llama lo que es? ¿Contrarios? ¿Abstenciones? ¿Voto a favor? Número 2, l'acord de la població original de l'administració, recordeu que no hi ha més parlar d'aquest acord, que ja havia aprovat, però per recomanació de la secretària, perquè faltava doncs, el tràmit final, no que era de la final, doncs recomana que ens anem a aprovar per ple, i simplement jo crec que no sé si voleu fer alguna cosa, o una pregunta, crec que ja va quedar molt clar per què ho feien, no? Perquè també hi ha la zona esportiva, recordeu que havia, estava molt mal encaixat, i ho vam ampliar de manera que hi hagués doncs, els equipaments que hi ha previstos al municipi. I avui aprovem doncs, a la comissió modificada de la modificació total de les noves auxiliàries. Aquest espai. Doncs ara, els contraris, abstencions, a través d'aquest nomenament, doncs, jo sigueu compartir la feina de fer l'alcalde i
5%, i ara passaríem al 20% perquè passaria a 40% de la posterior 20%. Aquest seria un punt, i l'altre dins del mateix punt és la Joana, la regidora Joana, sabeu perquè no es va poder ficar dins de la comissió de govern, doncs per poder tenir la mateixa resolució que la resta de companys de l'equip de govern, se l'ha donat alta i ja té una repercussió econòmica. Ella ha tingut una... ja resol una invalidesa i per tant no pot treballar, i per tant des de l'any es va treballar la regió laboral de l'Ajuntament per passar a ser la regió de l'Ajuntament. Això és una de les modificacions. Bàsicament és això. Si no, l'últim aclariment no ho puc donar, o ho podem donar, no sé què. Cap de l'anatge només tenia la dubte de si tenia una regidora formada per ser de regidora que li venien els plens i fent les tasques de les seves regidories, o treballeu sortir un milió per algú, o com va ser que ja fa uns tants anys. Està a la baixa i tot podem faltar la feina que va fer. Ella ha seguit treballant, i em consta que està molt implicada, però no podia tenir presència a l'Ajuntament perquè una persona va estar a la baixa no pot parlar. No pot anar al seu lloc de treball per regular si no de servei jurídic, doncs es va creure l'oportuna que no vingués a l'Ajuntament. Ara, un cop ja tot invalidés i que ja no està dins del règim, a nivell voluntari pot venir i seguirà fent de regidora com és així. Jo, de fet, ara quan estàvem parlant amb la resta de companys, el tema que és diferent, demà li farem una trucada, doncs, que tindrà les seves possibilitats i quan hi vingui de gust, doncs, comenci a venir a la casa i seguir exercint de regidora com abans. Si vols. Oh, perdó? No, si no ho vol dir. No s'ha de vol dir. No, no ho vol dir. Eh? Si no ho vol dir, no ho vol dir. No, no ho vol dir. Té la responsabilitat, ella ho vol dir. Sí, sí. Això també hem de que s'ha d'adaptar, eh? No sé si l'altre no és, o que s'ha de l'ocasió. Els contraris, abstencions, els a favor. Gràcies. Una mica de que deia el quart de l'altre. No m'ho ve, eh? Un tipus de prata, aquí. Està bé. Ho reiran algú que no es troba gaire bé. El punt número 5 és l'aprovació de l'acord de nomenament del jutge de Pau titular. Ja sabeu, doncs, que en cert temps, doncs, ara hi ha renovació i el jutge de Pau, doncs, personal, personal, segons quines obligacions que s'ha d'ingressar, es va fer l'exposició a la cartellera i els candidats doncs es proposa anomenar l'única que diria que és l'única persona que ha mostrat interès doncs per fer la llei general. És l'única? Jo crec que sí, que si així és l'única, no? I no queda ningú com a substitut? De fet, em consta que algú ja ho ha dit de demanar, o sigui que per experiència de plaça doncs, que serà pública, però avui... El vol dir de demanar aquesta sessió? Sí. La titular perquè estava ja, quan hi havia passat els dies, hi havia passat la posició. Sí? Doncs vots contraris, abstencions, tots a favor. El punt número 6, i li donaré la paraula al Marc, que és un tema que treballarà amb nosaltres, que és un tema que té pols de pols, o sigui que ens hem de felicitar tots plegats, és l'acord de presonem les eleccions que vam presentar nosaltres, pel tema del mapa del soroll i de la capacitat de política de treballar de vaga. Per tant, jo no sé quin Marc, si vols exposar una miqueta de l'elecció, si vols treballar de tema. Molt bé, com ja es veu, durant l'any de treballar amb el mapa del soroll, es van presentar les certes delegacions, algunes per part vostra i l'altra per part del particular, i aquestes delegacions ja no hi ha un dia, unes quantes s'han incorporat, alguna altra no, i us va passar un dia el que seria el mapa sud definitiu i no ens ho seria per aprovar-ho definitivament. Teníem, bueno, teníem una cosa, dues coses aquí.
esperem, vam venir ahir, perquè no crec que no pensem que ens havíem presentat com a definitiu, no tenia les al·legacions ni molt clares, perquè que ens havíem explicat. No, faltaven dues, segons el quant que vam demanar, que s'han incorporat aquesta tarda. I que hem de confiar que això ho hem incorporat. Sí, sí, la secretària ho va fer. Està bé, que s'han arreglat aquestes dues al·legacions. Correcte. I tenia un dubte també de l'al·legació número 4, que feia referència als bars musicals del municipi. Sabem que som conscients que la delegació no estava redactada correctament, però la reunió que vam tenir vam recordar conjuntament i vam entendre que es canviaria, es trobaria la paraula musical, ja que només hi ha un bar musical a la població, i aquesta no ha estat estimada i no està canviada. Sí, és una mirada que és de la zona. Per saber-ne els motius o... Sí, la quarta, i en bàsicament la vaig desestimar perquè no s'entén aquesta relació. És a dir, la relació que presenteu diu simplement que en relació al punt 4 sobre els antecedents i el congrés o les estructures i soroll diferents al carrer Comerç, la relació tal qual diu en aquest apartat s'esmenta que els estudis realitzats a la zona del parc musical del carrer Comerç mostren nivells superiors als establerts per una zona a 4 durant la franja de nit i cap de setmana. La mateixa, acabo de dir, que som conscients que hi havia un defecte en el patentat. Ja, vam estar parlant amb la reunió, llavors es pregunta... Jo he de transcriure això al MAP. El motiu per el qual la desestimo és perquè entenc que no, que la vostra, que està per escrit i es presenta a l'Ajuntament, que és el que val, no aporta res. Això és desestim. Entenc que desestimis l'elevació, però no entenc que no paguis la modificació en el mapa de soroll quan ens passi que es necessaria la... Llavors, un cop que ens expliquen el mapa de soroll, m'ho miro, és que no hi veig importància en el concepte del mapa de soroll que hi hagi aquest. No modifiquen res, trobo jo, i per això la desestimo. Sí, l'únic que modifica és que descrigui realment la realitat de... És que crec que la descriu correctament. Els bars musicals? Sí, la zona de bars. Perfecte. Doncs llavors, si tu mateix en aquesta reunió ens vas dir que hi havia un bar musical, en una altra part del mapa, en mi sense sí. Diu que n'hi ha un, i en una altra diu que no. Però no deixa de ser un carrer on hi ha bar musical. Llavors, pel fet de tant, és que estem discutint per si és plural o singular o una coma. Jo crec que això no és un important. Aquest és el moment per qual de les estimo. Res més que això. Una de les temes que volíem comentar era el tema de com quedava la normativa a partir d'aquest mapa de soroll, perquè en una de les eleccions que va fer el nou particular es va fer referència a una normativa de l'any 1991, vam venir a l'Ajuntament per veure-la i entenem que és una normativa antiga i així, però que realment especifica molt bé quines coses es poden fer en matèria de soroll, quines no, i llavors, allò és una normativa urbanística del poble. Un mapa de soroll només el que fa és descriure la situació i la capacitat acústica del municipi, però és una normativa. Només era per saber, perquè la normativa del 91 no és la vigent encara avui en dia. I en qualsevol obra que es faria a Guardiola és aquesta la que va fer. Només era per saber si a partir d'ara es farà una normativa nova que reguli el tema del soroll i que s'acordi amb el mapa de soroll o com va, perquè el mapa de soroll no és una normativa i ho diu, no. A veure com... Bé, jo en primer lloc, quan vam començar, quan vam més aviat demanar a la Fundació que ens fes l'estudi del mapa de soroll, perquè jo va sortir a la proposta que crec que era de xarxa de la Fundació de Barcelona, doncs jo francament desconeixia, crec que tot el dia de govern desconeixia que hi havia les normes subsidiàries l'any 91 que parlava sobre soroll. Entre altres coses perquè quan aquí, en anteriors legislatures, hi havia hagut queixes, la resposta era que no hi havia cap normativa que regulés el soroll col·lectiu. Llavors, arrel d'aquest particular, doncs va fer aquesta normativa, jo mateix vaig buscar en l'arxiu de Guardiola aquesta normativa, i que no és fàcil trobar-la perquè va ser trobada l'any 91, però això ve d'un ple de l'any 87, l'any que vaig néixer jo. I es van presentar les al·legacions l'any 89
i no, es van aprovar les eleccions el 89 per Comissió d'Urbanisme de la província de Barcelona, es van aprovar l'any 99. I aquí ve tota la història. Llavors, bé, després de veure això, vaig valorar si una cosa excluïa l'altra, i crec que no, perquè les normes subsidiàries parlen d'activitats en concret. I en canvi, el mapa de Soroll el que fa és sectoritzar el poble segons els usos que té majoritàriament, si és industrial, residencial o urbanístic. I per tant entenc que una cosa no té una altra. De cara a un futur, doncs sí, considero, així vaig exposar, que seria convenient fer una normativa i un reglament en quant a aquest tema al poble. Però no és una cosa fàcil i pot ser el temps. Però sí, teníem... Depenent d'això, entenc tota aquesta recepta, perquè realment és on vaig creure que era necessària fer aquesta recepta que han tingut tota la d'any 1991, però resulta que no estan tingut tota. Per mi, qualsevol obra que fa segons viola, la normativa que t'envia l'arquitecte municipal perquè puguis veure és aquesta d'any 1991. Sí, però ara no només parla de soroll, vull dir, aquest és el que hem dit abans, això té 140 pàgines. Parla sobre l'arquitectura, també parla sobre soroll, però soroll parla en dues pàgines en concret. Sí, però vull dir que el temps en PDF per mi és la norma que s'està fent servir ara per qualsevol construcció del poble. Sí. Que realment, vull dir, jo he resultat que he fet una obra personal i resulta que tenia aquesta normativa a casa meva. Per poder la comparar amb el que feia, vull dir que no era... Em pensava que era com més antiquat i no, és la que s'està utilitzant, tot i que semblava que fos una normativa que havia quedat com una... És que això és el POM de l'any 2020. És el POM que s'està fent servir ara mateix, fins que tinguem aprovat el nou. Llavors, en el POM nou hi haurà aquest apartat també que en teoria sent aquesta, que és el POM vell, que no és un POM, però el que fa aquesta funció del POM. I és aquest apartat, en el punt 9 hi haurà algun factor també dedicat a això. I tenim algun avenç que farem al punt per veure si el desencallem o no d'una vegada. Sembla que van passar molts anys i no acaba de... Crec que és del 2008, que va començar a molt més el tema del punt i ha passat de l'altre. És que res, perquè potser és allò on ha de recollir aquesta normativa de soroll, sigui on ha d'acabar de desencallar tot això. No sé si t'ho respongui molt bé, però jo això hauria de consultar-ho amb l'arquitecte i considero que sí, que si en aquest any no ho hi era, el nou que havia de ser, i l'estat de... està a punt. L'estat del món i una tipa de tot està adaptant molt bé, perquè les coses són molt complicades, s'ha de parlar de les relacions, amb els secretaris... I per què no ens queda d'aquest any? Sí, clar, és un informe sectorial, és molt lent, és una cosa molt lent, en els municipis... que sempre no entenc que podem estar tant temps sense por perquè és necessari. Com que ja hem llegit altres, hem anat a l'altres, a l'altres que s'ha de dir aquest estudi, i s'ha de dir aquesta impressió. I ara que hi ha d'haver treballat, però aquí sí que és una qüestió que és lenta, em costa que molts ajuntaments tenen aquest problema, que no se'ls acaba de desencallar, perquè la normativa urbanística cada cop és més dura i és més restrictiva, va canviant, llavors portes que 5 anys eren vàlides, llavors s'han de tornar a renovar-les, s'han de tornar a regir. Estic convençut que el sol l'informarà per mi, no ho sé, perquè no m'ha eliminat en detall la part aquesta del sol. El més de Pau i Pau segueix endavant i segueix el seu punt. Però segur que l'informarà per perquè si aquí era un nom, i ara que evidentment hi serà. Sí, la votació és que sembla, contraris, abstencions, vots a favor. Punt número 7, la promoció del Comitè General, que li hem demanat a l'Imma, ja sabem les qüestions si són econòmiques, tècniques, si de pressupost no agrada i ens agrada que vingui l'Imma, que sigui demanat a l'Imma. Una cosa, una cosa és com... Serà vols dir, és ara, però no m'ho serà el cartell des de la Comissió de Compte, llavors d'exposició pública i ara trobarem la Comissió de Compte de l'exercici del 2017. I no sé si hi ha alguna pregunta o una cosa per demanar-li a l'Arma de la Comissió. Jo
ens ho posem en marxa de seguida. Pots veure les votacions o vols marxar ja? Pots quedar. Canvia la veu. Seguim la votació. Pots contraris, abstencions i vots a favor. El tema de punt número 8 és el tema de donar comptes del decret del dia, que n'hi hagi els tres dos, per on estic que us sàpiga tot per mail. Si teniu algun aclariment o alguna cosa, doncs s'ha de posar. No, n'hi ha cap. Això també tindria que s'ha de votar, eh? L'aprovació, o només és de ja es tornarà a comptar. I pel que fa a les juntes de govern, doncs aquest és el mateix. Si teniu algun aclariment o algun dubte, doncs us podem ajudar, doncs, que... Tenim un dubte, però no referim al contingut, sinó les juntes de govern que ens heu passat de juliol, agost i així, per què no ens les passeu al ple de setembre, per exemple, i vinguin a anar a l'hora de la gent que no ho sigui? Perquè potser hi ha un detall que no estan en problemes. Jo quan jo la passo és quan ja està depurada. Quan et passes al règim de l'Eritet, és un tema de... O sigui, no sabíem per què anàvem endarrere per veure les juntes. Ara l'última, que no ho he fet passar aquí amb ella. L'última que vam passar directament sense passar per ple. Jo sóc els mateixos, no? Jo sóc el mateix. Si obrius l'avanço per curar un altre any, i llavors el nostre ordre no ha anat, llavors el nostre... Mira, sobre la llista. Sí, sobre la llista. Sí, però no l'ha enviat per quedar bé. El 6 d'octubre, l'última, o no l'he dit. Ah, sobre la llista, doncs, el dia 20 de... No, no, això és el número. No, el 20 no sé el que pot ser. Això és el número. Probablement és això, perquè tant no havia estat aprovada o no... No, no, perquè se'ns feia estrany de dir, quan vam començar a caminar, de dir, jo, jo, quan vaig dir, tant enrere, quan vam dir, és per això. Perquè deia que hi havia coses que no sé si no teníem clar, vull dir, ja sabíem què havia passat. Llavors, saps, no era... Jo no sé, sempre ho hem fet, no? Sempre els hem passat per correu electrònic totes les actes. El que passa és que a vegades no hi penso ni passo llavors tres de cop, o quatre de cop. Que llavors, quan en compte, ens enviu a governació, ens enviu a la Generalitat de Catalunya de tot arreu, llavors ja... Sí, sí, no, però quan ens les envies per correu electrònic és que les veiem bastant d'acord amb el temps, amb el que passa. El que passa és que, clar, el ple passa en tres mesos, és que... No, jo sempre passa en quatre mesos, però ens dediquin a passar un punt que l'any passat. I llavors, quan es pot fer això, no és. Doncs, com informes, després ja donarem la paraula al punt de parada. Veu com informes així ràpid per no estendre que s'hagi dit. Hi ha moltes coses, sabeu que suposo que llegit a la veu se'ns han donat un pla de foment del turisme, uns 50.000 euros que es pagarà, que utilitzarem per arreglar la mina del petroli. Que com ja sabeu, tenim la particularitat que el propietari no ens quedava clar, ara sembla que han guardats. Bé, hem anat al registre, el que passa és que ja s'ha de buscar guardats més científics, perquè la titularitat no queda clar, que són escriptures molt antigues, jo crec que necessitarem un topògraf. Ara sí que l'anem per al registre, tenim les còpies que han estat, però necessitarem que un topògraf o algú entès amb la matèria ens digui aquestes, potser tu ens pots donar pel demà? No, seria imparcial. Seria imparcial. Bé, necessitarem el seu... Seria imparcial, no? Seria igual, implicada de demans. Doncs necessitarem algun informe més tècnic que ens digui doncs realment on arriben els turismes, perquè ja saps que els límits d'aquestes propietats està difícil de saber. Però ho tenim encarrilat i jo espero que ben aviat podem fer les diners que ja estarem aconseguits. Tinc un informe sobre això. Això del pla de foment del turisme és la de l'AU? No. Perquè nosaltres havíem llegit a la premsa que la Guardiola, la Guardiola demanava una ajuda per la mina d'altra, llavors també és per dos llocs. No, està, és una... O sigui, el pla de foment del turisme és una cosa que es diu FEDER, són uns plans de turisme que diuen diferents administracions, i es va agafar des del Consell Comarcal per agafar l'argument de la Vídia Blava per fer equipaments que volguessin mira a la Vídia Blava. Llavors, la mina d'altra, la Vídia Blava, doncs encaixa com un guap. Per tant, es va barrejar l'argument.
però són subvencions separades totalment, era l'argument perquè demanen ha de ser un projecte comarcal, que s'envolgui molts municipis, amb una quantitat establerta de diners bastant important que no poden entrar als ajuntaments. No poden entrar als ajuntaments, s'ha de ser un paquet de lluita. Això sempre es vincula des del Consell Comarcal. Però llavors, les dues subvencions són una determinada prova? És una subvenció, la del turisme és una determinada prova. I dels diners destinats a fer la Via Blava? Això no té res a veure. Si no van aquí, a on aniran? No, això no té res a veure. El projecte és un projecte de la Via Blava, que és la licitació, i que quan s'endeix per a l'Ajuntament de Llobregat, és el de... Però que tant inclou? No inclou cap equipament. Llavors, això és un discurs per vestir la Via Blava, que a l'Arta, que els municipis puguem aportar-hi doncs, equipaments que estiguin vinculats al projecte. I es va agafar l'argument de la Via Blava. Com podria ser l'eficiència energètica o com des del Consell d'Ens Últimari de Casa Vell. També ho he llegit, imagino, la premsa, també us ho poso a la vostra disposició, si voleu. Sembla que aquest projecte de desenvolupament de la F-16 doncs, va endavant. Fa uns dies, parlava el conseller, segurament és veritat, una presentació pública. No sé, estem discutint el municipi on es fa. A mi m'agradaria que es parlava a quedar. Per afectats, no? De manera que no hagués fet el Consell Comarcal, si es pot fer en un poble que probablement doncs, ho sentirà més seu. Us passarem l'enllaç del no sé si el teniu o l'heu pogut mirar. El traçat que proposen del doble carril fins a Cercs, fins a l'entrada del túnel de Cercs, ampliar el túnel de Cercs i llavors 3+1 amb aquest carril mòbil central, aquesta màquina, més un trosset que hi ha a la part de Malanyeu aproximadament, que torna a ser 2+2, perquè l'objectiu ho permet, i aquest és el projecte que sembla que tirarà endavant. Veurem per què és una proposta. Si tenim interès, doncs farem arribar a l'enllaç i podem buscar un projecte públic que està, en aquest moment està en exposició pública. Nosaltres hem llegit que està en exposició pública a l'Ajuntament. No, públic a tothom. Està penjat a la web de l'Ajuntament. És un enllaç que està públic a l'Ajuntament. Territori, crec que és infraestructures i territori. Sí, és que infraestructures us el puc enviar ara mateix per WhatsApp i ja teniu tots. Quan acabi el temps, us ho envio i és públic perquè és exposició pública, no d'ajuntaments a tothom. Sí, però per facilitar-ho, jo pensava que per facilitar-ho podria venir a l'Ajuntament a veure realment, no? Com per un pas. Ja us dic que està previst que vingui el conseller, segurament vindrà algú del territori, que la presentació a un lloc públic que ho pot. Això és que sigui un poble de la Barra Gràcia, que tenim un conseller presentat i convidar doncs, els veïns i a tota la gent que pugui conèixer el projecte de Vidal. Perquè a l'anunci diu també que totes les persones naturals o jurídiques interessades poden atendre el projecte adreçat i l'estudi d'impacte ambiental a la ciutat del servei territorial de carreteres de Barcelona, a Renagó, i a les corporacions municipals afectades, bé les seves, la Nou de Barcelona, la Nou de Barcelona, Sant Joan de Sant Joan i Balà. I a través d'internet. Com que diu això a l'anunci, per això deia que ho podem venir a veure. No, aquí no el tenim, o sigui, jo l'he consultat online, com el podeu consultar amb segon de l'altre. I si algú t'interessa veure'l, doncs, cantats a ensenyar-se. Però no tenim, és més, nosaltres com a Ajuntament no ens l'hem presentat. Aquests et fan el traçat i llavors el posen a exposició pública per la ciutadania en general. No, perquè l'anunci he llegit exactament això i per això demanava, perquè diu que està l'acció de per les corporacions municipals i està sent aquí, llavors... A veure, on tenim dient que l'han enviat i la no és massa de donar-te coses al paper que volia dir, que si l'han dit des d'un any. No, això és l'anunci que surt, que està penjat, perquè no ha sortit, sí. Bueno, a més, tenim una informació d'un particular que ha vingut aquí a veure, però suposo que li deus haver ensenyat i l'ha dit també. Es pot venir a veure aquí. Jo dic a nivell particular perquè com que és una cosa que ens afecta, doncs jo dic, jo m'ho he descarregat jo aquí, m'ho he descarregat ara. I això ho fareu públic d'alguna manera a la població, perquè hi ha tot un sector, jo crec que sí que és el que més... Ben bé com passa per aquí al municipi, perquè hi ha molt de les mapes. No passa. No sé que la zona de Collet, del Castell, sí que hi ha un camp que està important allà. De fet, aquest matí o aquesta tarda, a una de les persones interessades pel Castell se li havia de fer. Perquè allà sí que és un camp important que
veient els mapes, sembla que no tenim un català en el temps actual, no sé si... bueno, una mica no totalment. No sé si... L'accés a la muntanya. L'accés a la zona del castell. Llavors, no sé si com a ajuntament hi ha previst alguna cosa o alguna... Jo crec que el que haurem de fer és estudiar el deteniment que estem assumint i l'arquitecte assumint i que ens m'agradin, doncs, no sé si tenim d'una manera impedir-ho, però si jo... Perquè sí que crec que recordar que un dels accessos per la seva passa per la de la muntanya i la part de la seva... Hem de mirar el deteniment aquest. Com a guardiament, és important que no parlem d'accés ningú, no només gent que treballa, sinó si podem perdre l'accés a la part d'estat. I si voleu trobar una cosa, si hi ha el tema d'enllaç, no cal posar aquí. No, jo he trobat al territori, però hi ha pàgines i pàgines que hi ha pàgines per mirar. Que no està allà sota les... Si vosaltres teniu algun sector que estigui només determinat per guardiar les coses. Jo tinc el general i em veig guardar per mirar. I, no sé, hem demanat una subvenció també que està a part, a més ho deia, de Fedres, que són subvencions que venen d'Europa, una altra de les subvencions que hem demanat és posar plaques solars al cap del futbol, que ja el teníem al calaix, però la situació aquesta que va negar, que moltes ens van donar la minoria aquesta per quedar de negada, i per canviar la caldera de la sempre sí. Posar la d'estil de biomassa o un altre tipus. Però són subvencions que hem demanat, eh? No tenim resolt ni res, estem a l'espera que resolgui i això serà a través també d'una subvenció que s'ha sortit a paquet. Això és per eficiència energètica, això. Quantitat? De les nostres? No crec que suposaria això. Les plaques, si no recordo malament, eren uns 15 o 20.000 euros i la caldera no s'ha de comprar. Per tant, són memòries valorades com les de l'enginyer i per sobre. Va ser un 50. I en fi, poca cosa més. Si hi ha necessiteu... Si per cert demà s'inaugura, o si més que s'inaugura, s'estrena la caldera de l'Amnestia de Sant Llorenç, que ara parlàvem de biomassa, doncs demà venen els tècnics, ja està tota la instal·lació acabada, tot en funcionament, i demà venen a fer la prova amb Estella, s'han comprat 4 actores d'Estella per poder fer la prova, i demà per la matí, doncs els tècnics venen a posar la funció i a calibrar la que no s'ha de calibrar. Si tenen l'obra de l'habitació aquella de la bodega i els serveis i tot això, hauria quedat resolt. Crec que la funció no s'ha de existir. El manteniment va passar al cotxe de Huerta? No, el manteniment de? L'Estella, que s'ho diria. El manteniment aniria a càrrec de l'Ajuntament. Com que la gestió és del Consell Comarcal, per això preguntem. Però la gestió de les visites. La gestió del monestir. La gestió de les visites i de la dinamització en general. De totes maneres, el fet que sigui Estella, sabeu que hi ha una comunitat de la biomassa que genera molta Estella i nosaltres no tenim molt públic, no podem formar part, però ara, a través d'un acord intern i estem en tractes, de poder votar aquesta Estella perquè tenim alguns trossos de propietat i llavors probablement ens assumim, si no gratis, no ho ve de fer. L'Estella aquesta, que és el combustible que es fa servir, però l'Estella va la diva de fer. Alguns trossos de propietat que vols dir, llavors? Per formar part d'aquest consorci o d'aquesta plataforma de... Es diu exactament així, que per tot la consorci de biomassa o... Doncs fa falta tenir-vos públic, nosaltres no tenim-vos públic. És una de les que hem de fer. Però sí que tenim alguns enclaus que són privats, que són de l'Ajuntament, i llavors intentarem articular-ho d'alguna manera per poder optar la compra i tenir els beneficis que tenen aquesta gent, que és la compra de vegades, o si hi ha senyor o un municipi que tenen cost públic. No sé què tenim, com podem aportar-ho. Tenim una muntanya que és Castell, i llavors això ens possibilita que tinguem molt. Ah, no tenia... Com estava repetint, doncs ens refereixo... Perquè no volia utilitzar la paraula muntanya del Castell perquè és molt poqueta cosa. Però el fet de tenir propietats rurals ens permet formar part de la comunitat de la biomassa. Però ells no, en aquesta comunitat no és cada ajuntament es treu tota la seva... No, no. No ho així. Simplement amb una associació de municipis que s'ajunten per explotar i netejar els boscos i llavors el que es neteja dels boscos es reparteix a aquests municipis.
però està les paraules, eh? No tenim tirat, però que s'està trobant a passar. Estella. I ja està. I més coses, però va venir a la granja. Si voleu, passo la paraula, si no m'ho de dir. Mira, ràpid, si hi ha una cosa que m'ho ha demanat, que m'ha de tot, va molt bé, que va moltíssima, va gràcies a la solució de les dones, i m'ha de fer un web, des de l'Ajuntament, no havíem necessitat un tant després, com veiem el castell, doncs finalment ha arribat el castell de béns tan demanats i ja està posat, jo crec que ara molt bé, que no veig la felicitat. I la veritat que m'ha portat molt cap a i no ve molt mal d'entès, però al final. Llavors, també comentàvem, doncs, com com arreglem aquests xifres. El problema principal del problema és la de tots, ho hem de llevar tot un dia, el treball públic. La pista realment s'ha enfonsat, jo crec, el terreny, el problema també s'ha enfonsat per allà, i de moment no es pot arreglar perquè s'ha d'esperar que s'aixugui i veure quines mesures. I quan no ho necessitem perquè el mercat va ser moltíssim aigua i ens haurem d'esperar que es cau. No ho faré de la sèrie. Llavors, també he comentat que la zona de petroli i de família també s'ha de clar no s'ha de clar per aquestes pluges i la resta de pistes doncs intentarem l'any 2019 i sense una formació ordinària de camins que ja tenim concedida intentar arreglar fins a on s'hi pugui arribar. Llavors, també, comentar-vos que estem preparant, com hem dit amb el món de ple, a trobar la nova gegantes, i tot per fer-la. Ara ja hem començat a fer els primers passos amb el que hem d'anar fent des de l'Ajuntament, perquè això sigui un èxit. I després, per últim, doncs comentar que les esportes aquest any les farem al febrer, seran selectives, seran el període que toca, i que l'Ajuntament també ho veu que seran poques. Si teniu alguna pregunta, doncs... Sobre les pompes que han fet a la zona de Calcara fins a l'inici de la tarda del carrer de Camp de Mar, s'han tallat allà una sèrie de llantes i s'ha volgut a l'altra banda de si pogués millorar aquesta...
aquesta república. Com són aquestes piles? Per exemple, pel Prada, a la part de sota del món. O sigui, si el barri les tenen, passes el torn cap a la part Prada, doncs a l'altra banda hi ha tot un tipus. De fulles? De fulles i brutícia que s'escombra pel carrer, entenc que ells deuen... Els carros que deuen portar deuen ser de només una bossa per a un barri tot junt i llavors on es fan les piles i va a la zona d'anar cap a la font de l'Avellament. O sigui, són zones així més deshabitades, que és veritat que surt de la vista del poble, però que s'està creant muntanyes de brutícia en alguns llocs. Aquí al pont, sota el pont infantil, el riu, hi ha massa boca allà i... Sí. I les fulles en principi no hi ha problema, perquè a mi no hi ha un pla i m'ha de ser de ser un any. No sé si s'ha estudiat de... Sí, sí, sí. També cap a la piscina, anant cap a la piscina on s'acaba el carrer de Ribes, que s'acaben les cases del barri Gran, diguéssim, que també s'acaben d'allà a barri, que entenc que... No, per les cases, no? Bueno, perquè recollir les fulles... Entenc perquè ells es compren i recullen tot el que es pugui reivindicar. Això es passa en el Sinan, que no sé si seria possible que tu haguessin dues coses. Sí, això ho vull fer com a tu. Sí, no, ho tenen tot amb una gallada i és possible que se'ls hi passi el plàstic. Ho farem per allà. Només per si podeu revisar una mica com es fa aquest tipus de recollida, o sigui... Bé, la mica els direm, no? Si diuen que part de l'escull, de fet ara ja que s'han acabat l'escull, que ja... No, sí, sí, però bé, de tant a l'any també, o ara quan estigui, s'hauria de mirar. Quan es compra sempre hi ha alguna cosa que s'ha de llimpar amb les colles, perquè algú ja ens pot dir sí. I referent a això també una mica a... També hem vist com quan recullen, que això també no sé si és per millorar una mica la gestió, no és una crítica que va mirar la vida, perquè ho ha fet tot un millor que ho pot fer. Però només per si pot millorar una mica la gestió d'alguna manera, perquè recullen, per exemple, les escombraries de les papereres que hi ha recollides per Guardiola, i els pobres, quan tenen el carro ple, han de caminar fins a la zona de la piscina, amb el consegüent pèrdua de dins, que jo suposa que omplen quatre papereres, van caminant fins allà, tornen a anar al barri Castellet, per exemple, tornen a omplir unes quantes, tornen a caminar cap allà. I, bueno, si es pogués millorar una mica la gestió, per ells també, perquè potser si passés el camí de l'actriu, si pogués deixar-la i després passar per un metro, bueno, ja... Són coses fàcils que potser només parlant i acordant una altra manera de funcionar. I vies de port, aquestes bosses abandonades. No, no vull dir bosses abandonades, vull dir les papereres. El buidat de papereres del poble, per tot el poble. Només per si es pot millorar la gestió, que en consciència ells tampoc no... Ja ho sabem, també. Que hi ha altres maneres de millorar la gestió. Preguntes, per favor. Bé, comentar-vos que hem pujat uns pedals para tomar a todos, para recoger fondos. También como
comentar-vos que estem canviant la gestió del Rubol, amb un preu que ens comentava que és l'entitat que portava, que és la GEC. Doncs no puc dir que s'hagi desintegrat perquè no ho sé, però sí que va expressar la seva voluntat de deixar la gestió i per tant doncs, nosaltres gestionarem aquest espai. I ara mateix el Rocòdrom, almenys fins passat festes, l'hem tancat. Hem posat un cartell que totes aquelles persones que hi vagin i que estiguin interessades en escalar es dirigeixin a l'Ajuntament. Aquí tenim una llista on totes aquestes persones se la registra, s'hi apunta el telèfon i nosaltres ens posarem en contacte pròximament per entregar-nos doncs, una nova clau de l'aeroport. Una porta de baix, que a més serà conjunta amb l'estació de trai, i la porta de dalt. Això ho hem fet perquè hem detectat últimament que entrava gent que més tenia a veure amb l'escalada i l'aeroport. I per tant ho tornarem a regularitzar una mica i almenys a controlar. Respecte al camp de futbol, aquesta setmana tots tenim previst rebre el projecte del camp i tots seguim els seus passos legals. No sé si alguna cosa, però que serien els principals fets. I respecte al Rubol, hi ha algun parat o establireu alguna...? No, al principi, quan vam inaugurar el Rubol, vam estar mirant, no quedava massa clar, el que sí que quedava clar és que les persones amb llicència de la TEC tenien assegurança coberta, però, segons la Diputació de Barcelona, el fet de tenir responsabilitat, assegurança de responsabilitat civil, ja cobreix per qualsevol altra persona. Nosaltres en el seu dia vam passar la gestió de l'obertura de l'Ocodo a la GEC, primer perquè la mà d'obra la van posar ells i també perquè ells ens ho van demanar, i llavors ells doncs, s'han controlat una mica les persones que anaven i en els horaris que ara què passa? Que desapareixen la GEC, o almenys no voler gestionar-ho, doncs llavors nosaltres ens tornem a assumir i ara farem una nova gestió. Ara falten alguns punts per veure com queda, sobretot en quant als horaris, per fer cada clau, però per això de moment registrem totes les persones interessades amb temps de servei. El que no era viable era el fet de tenir un horari fixe o el fet de tenir una persona. Bé, si tu també pots explicar-ho. No funciona de cap manera, encara jo he dit que aquest temps no està inaugurada. Això de treball no està inaugurada, no funciona. Això de que aquí no es podrà servir... No, és a dir, hi ha una aplicació mòbil. Sí. Vale? Tu arribes a Guardiola i tens una sèrie de camins on anar a caminar. Vale? Llavors, tu vas a aquests camins i acabes la teva ruta. Tu pots anar, en el nostre cas, allà vestidors de la piscina, canviar-te d'un xarxa i cantar. Amb l'aplicació, no, amb una targeta, no sé què és, no? O l'aplicació... Amb aquesta aplicació tenen un codi, em sembla, jo crec que no l'he vist funcionar. Bueno, a través de l'aplicació, entenc això que també vaig explicar, podes obrir la porta per accedir als vestuaris i a les dutxes. I això mateix amb la mà i amb la boca. I això serà disponible qualsevol dia de la setmana, qualsevol hora. Sí, però clar, amb l'aplicació saps qui ha estat tot per la porta i és el que tenim. De tota setmana, doncs estarà a la Pompa, o que estarà a la Guardiola,
Però clar, que tinguem tots els equipaments tres. Però tu tens un cap de setmana, com el cada dia, que pot ser qualsevol dia de la setmana. No, dic que els equipaments d'utxar-se, no els cada sempre es cal aparcar, perquè cada funció... O sigui, tu podràs utilitzar-lo cada dia, però d'utxar-se, servir de dutxa, igual només es podrà fer a l'hora, aquesta setmana, o quan es pugui fer a la poble de setmana. Per rentabilitzar els tres equipaments que no cal que estiguin cal aparcats, ni a l'aigua d'accés, o per més, no? No, perquè la despesa per municipi, perquè sigui centrat... No, pagaran, per aquests serveis. Però aquest fa... Entenc que pagaran, però això ho reflectarà el que ens comentat. I ho repartirà. Si és una aplicació, tu pagues una aplicació i els ingressos van a cada ajuntament. O al consell. Aquest conveni que està fent entre consell... No està acabat de redactar, però està acabat. Està fent això, un conveni de no li hem parlat, perquè hem parlat alguna vegada, però l'idea és que la gent pugui venir a utilitzar tota la xarxa de senders i de camins i que pugui córrer com que necessiti. La majoria que utilitzen les dutxes perquè o se'n van a casa o tenen un motor que passa el cap de setmana. Però, si algú té la necessitat de dutxar-se, pagant 3 euros, i tenen un preu de 3 o 4 euros, pugui optar a un gimnàs per anar a dutxar-se. No sé si ho he dit molt, però ho he dit molt, però no estaran els tres equipaments alhora funcionant, perquè t'he dit que tenim tres estacions de trail, o sigui, tres equipaments vinculats a una mateixa estació de trail. Un més Guardiola, un més Alcoco, un més Bona. I Sardanyola també vol entrar, perquè ell és, per tant, no vol fer una part.
Quan volia preguntar una cosa, si no creus el Marc, o... he vist al Facebook que heu anunciat que es recuperava una regulació del trànsit i el restant de setmana. Per saber si s'ha d'haver un problema els caps de setmana. I per saber què heu de fer, no consisteix. Bueno, en primer lloc, una queixa del Servei Català de Trànsit, no cada cap de setmana, perquè aquest cap de setmana pràcticament no hi ha hagut gaire trànsit, però sí que a l'anterior les cues arribaven a mig poble. Llavors, per regular això, una de les propostes que havíem pensat en el seu dia, nosaltres, com a Tito Humbert, era tancar l'entrada de Cardelles, de la Nord. Llavors, la gent que vulgui treure l'hora podria entrar per la Serranyola, per entendre's. Aquesta seria una proposta. Però les carrers on acabi una queixa formal i que hi prengui cartes en l'assumpte. Perquè el que no pot ser és que escrivís una data de comerç que em tingui per accedir a casa nostra. O no pot ser que tenis ja la plaça per treure aquestes de peatons i juguis la vida. Perquè sí, això no és complicat, això, però és perillós. No, la velocitat. És perillós la velocitat. El fet de fer el poble el que fan és poder fer la trampa i avançar dos minuts. M'agradi que tinguin casos elevats, hi ha algú que pràcticament te'ls salta. Clar, això no pot ser. No, això no ha de veure res, pot ser polar, eh? A part que és absurd entrar a nivell de guàrdia, la crec que et perds de temps, perquè igualment treballes amb la tua, però bueno, hi ha molts qualitats. Que vindrem a un contenidor per fer una demanada de la sèrie d'actitud.
més social. Jo volia preguntar també a la diputada del Tura, es va canviar així, a la zona del Mig s'ha sortit com a cal o unes plantes, entre juntes de la zona sortim com un entorn que les virtuen entre la reivindicació. No sé si teniu, diguem, no sé si ho heu vist, si sí. És que, a l'igual que la segona plaça, potser jo també he fet d'altres llocs, no sé, perquè fa poc que es va fer clar, allà el problema és que quan plou molt l'aigua i no per una mena de mar, simplement és que l'aigua està colat a escola per sota, per la major. Potser ja té gent que hi està. Sí. A cada deu ara ja portem ja el permís aquí, doncs hi demanem demà, si no tinc un pistàs. És un mica. Però també la mateixa pluja, que es deu filtrar i surt cal. Yeah.
seus, igual que les fem els nostres, els que es van retirar de la via pública s'havien de deixar en algun lloc puntualment, i és que potser comarcal fins a l'exercici de llibre als terrenys per en què discutem de tota la comarca, i això ho poden pintar els netejats i d'aquests. Sí, sí, no s'anirà a mirar. És més, aprofito també que el tros de la piscina on hi ha els de rebuig, allà ens hem donat un punt de càrrega ràpida de vehicles i va ser instal·lar allà, precisament, i fora de la secció de tren. I, per la cosa, o sigui, és un dia que entraré, si per cada un estic marcat l'entraré, si no és un dia que passa. No, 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 aquest és el que és mal. És el que era mal. Si s'ha d'anar a l'estació del departament. No, és un punt de recàrrega. Un punt de recàrrega. Perquè està en part del públic, en part de la ciutat de Cana, d'un esport, no fan amb una neta, però amb un gravat, i amb un punt de recàrrega. És un esport que no té que la part. Les altres que ho tenen molt. Sí, sí. Els altres ho tenen molt. És un punt que tenia de la comunitat de 6, únicament, que ha fet. Sí, seran els aparcaments molt específics per caravanes o nenes. Sí, sí, ok. Però hi ha zones d'aquestes on, a més d'això, hi ha el servei de buidatge de l'aigua fruta. Ah, a les zones hi ha el servei, no ho sé. No s'havien de mirar. Això s'ha operat alguna cosa. Perquè a vegades va llevar a zona de l'aigua. Sí, sí. És més, una cosa més... Tema de les immatriculacions, que ens ho va demanar de l'OPE, no?, l'altre dia. Com es va demanar? Ai, s'ha preguntat. La veritat és que és un tema que per aquí se m'ho topava. No tenim ni idea. Jo vull pensar que nosaltres hi vaig explicar. El gran problema és que moltes propietats que s'han fet públiques ara les ha reclamat l'Església. Equipaments, ajuntaments, sales privades... Aquest no és el nostre cas, l'Ajuntament té molt clar les seves pertinences i el Bisbat també té molt clar les seves pertinences. Que s'ha fet immatriculacions? Doncs no, quasi segur que sí. Perquè no, hauríem d'anar al registre i demanar amb què el Bisbat de Solsona s'ha autoapropiat. Sí? Estem? Sí, m'agradaria saber, he vist el sotomar fora, però m'agradaria saber.